anys. Vegem què ha fet Carol avui, perquè l'últim que sé és que s'ha anat a la Murta molt il·lusionada perquè avui plantava una espècie única allà a la muntanya. Vegem de què es tracta. Hola, Pablo. Hola, Carol. Ai, que vinc molt contenta perquè hem vingut així a la Murta, que no estem a qualsevol lloc, perquè avui tenim una missió, plantar una espècie que afavorirà encara més augmentar el valor medioambiental d'este paratge. Es esta especie que se llama Ruscus hippophyllum, Sí. Y es una planta muy rara en todo el territorio valenciano porque únicamente crece en Alicante, en el Mongo, aunque luego aparecen poblaciones en el norte de África. Hace un tiempo aquí en la Murta se descubrió un híbrido que le llamamos Ruscus murte, en honor al barranco de la Murta. Y el híbrido se formó por la suma de dos especies. Una de ellas es esta, el Ruscus hippophyllum. Entonces, la presencia de esta especie favorece la creación de este híbrido. ¿Presento la otra planta? I sí. Se llama Ruscus aculeatus y se diferencia de las otras especies porque es pinchosa. Ja he vist els dos que creen a la planta única Sí. de la Murta. A on està aquesta planta? Aquí cerca y José te la va a mostrar. Molt bé, me'n vaig a veure-la. José, ai, que estàs mirant aquesta planta, que aquesta és la que és única al món, que només està a la Murta. De moment només l'han vist així, a cap lloc més. I escolta, tu eres el que la va descobrir. Com va passar això? Jo estava realitzant un treball de botànica forestal, no?, dins d'una assignatura. La meva feina era trobar espècies i identificar-les. Al trobar aquesta, no hi havia per on agafar-ho. Vas dir, això què és? Clar, aleshores vaig parlar amb el meu professor de botànica i vaig dir, mira, això... Conec el Ruscus aculeatus, que és este que tinguem així, és molt diferent a aquesta planta que trobem. I començarem un procés d'investigació junt a Pablo Ferrer, del CIEF. En el moment d'emergència climàtica en el que estem, els nostres ecosistemes estan debilitats. Amb la pèrdua de biodiversitat tan ràpida que tenim, que trobar-ne una que incorpore una genètica a un ecosistema fa que nosaltres tinguem més oportunitats de sobreviure a aquesta emergència. I estos plantes arriben fins al sí gràcies al treball que esteu fent en el CIEF. Pues mira, nosotros empezamos recolectando los frutos en Denia, esos frutos los llevamos al CIEF, limpiamos, extraemos la semilla pasa por un periodo de frío y después cuando germinan van a los invernaderos y los cultivamos en estos contenedores. Paco, ja estic així. Carolina, estàvem esperant-te, Ai, ja ho sé, que veig que el planter és enorme, eh? Aquesta planta necessita molta terra i humitat per establir-se de nou. Com este projecte també va lligat a un LIFE europeu que pretén plantar 500 milions d'arbres, anem a geolocalitzar cada planta. En una aplicació farem una foto en les coordenades per a tindre un seguiment. Avui estem participant moltíssima gent així, i han vingut també gent de fora, Erasmus. El hilo conductor de este Erasmus son precisamente las plantas y la relación que tiene el ser humano con las plantas, enseñándoles pues, un ejemplo práctico de cómo debe convivir el ser humano con la naturaleza y los trabajos que se pueden hacer de restauración de la vegetación. Sara, tú eres alumna que estás hoy participando aquí, nos estás ayudando, vienes de Francia. ¿Y qué estás aprendiendo del Ruscus? Que es muy importante de plantar para salvar la especie. Muy bien. ¿Has plantado muchas? Sí, un poquito. Ah, vale. Pues ayuda. Venga, ponte. Alejandro, que faltava conèixer-vos a vosaltres, que avui estem participant molts així. Vosaltres sigueu estudiants de forestals. Avui estem aprenent que això no és una reforestació, això és una reintroducció en una microreserva. A part de reintroduir el Ruscus, que és este que tenim així, estem també introduint el llorer. És molt important en aquesta zona en la que estem nosaltres. Que bé, aprenem moltíssimes coses avui, eh? Sí, però no te me despistes, que encara queda molta feina, eh? Com va anar el futur de la muntanya? Clar que sí, vinga, mos quedem així. Vale, vaig passant, eh? Vale.